de funcionaris, doncs atenció, perquè les primeres sol·licituds de regularització s'haurien de poder presentar a partir de principis del mes que ve, és a dir, d'aquí una setmana, però els sindicats ja alerten d'un possible col·lapse a les oficines d'estrangeria. Un dels problemes més grans que tenim a les oficines d'estrangeria és que estem col·lapsades i les cites prèvies són molt difícils d'agafar ara mateix. I clar, tota aquesta gent que presenti el seu expedient i mirar com està el seu expedient, on anirà? A les oficines provincials. I que perquè els donin la informació tindran que demanar cita prèvia. I com que no tindran cites prèvies, doncs serà tot un drama. Possible col·lapse. Breument, Èrica, Iñaki. El problema dels funcionaris que han de tramitar tota aquesta documentació és molt senzill, i és que són funcionaris de l'Administració General de l'Estat que han de ser destinats a Catalunya i no en volen venir a Catalunya per un motiu principalment econòmic, perquè aquí el preu de l'habitatge és el triple. I cobren el mateix. És a dir, un desplaçament de ciutat no implica un augment de sou, eh? És el triple, el preu de l'habitatge, el preu de vida, la qualitat de vida aquí a Catalunya s'encareix molt més que en Toledo o en Almendralejo. Llavors, els funcionaris de l'Administració General de l'Estat que han de venir a Catalunya a dedicar-se a aquestes tasques no existeixen. Hi havia el delegat del govern no fer una regularització